El Parc Nou d'Olot és una antiga finca senyorial que data de l'any 1932 i que va passar a ser propietat de l'Ajuntament de la ciutat, obrint-se al públic ara fa just 70 anys. El parc, un dels pulmons verds de la capital de la Garrotxa, compta amb 4 hectàrees de superfície. Dins d'ell podem trobar la Torre Castanys, actualment casal dels volcans, on hi ha el Museu dels Volcans, el Centre d'Informació del Parc Natural de la Zona Volcànica de la Garrotxa i les seus administratives del mateix Parc Natural. Segons el web de Turisme d'Olot, i citem textualment, el Parc Nou és un meravellós jardí que esdevé un paratge romàntic i captivador amb elements de jardineria anglesa juntament amb boscos d'un gran interès botànic amb espècies autòctones. La veritat és que el web de Turisme d'Olot té tota la raó del món, però per a quines persones és un lloc romàntic? O podríem preguntar-nos millor, per a quines persones aquell lloc tan, i tornem a repetir, romàntic, es converteix en un espai de desfogament i sexe desenfrenat? A punt de celebrar-se el 70è aniversari del Parc Nou d'Olot, aquest recinte s'ha fet famós entre el públic homosexual. Només cal buscar per internet les paraules Parc Nou, juntament amb la paraula gay o cruising, i trobarà un munt d'informació del que poden trobar els visitants més fogosos entre els matolls. La Nova TV sabíem d'aquest fet, però hem volgut endinsar-nos entre els camins del parc i això és el que hem trobat. Preservatius, tovalloletes, lubricants. Sembla que no queda cap dubte que entre els camins del parc el sexe hi és present. Jo vull trobar ja si... Sí. Llàstima. Molts de vosaltres coneixeu aquesta pràctica, d'altres us sonava el nom de cruising i d'altres deuen estar escandalitzats amb tot el que la Nova TV ha pogut presenciar entre els arbres del parc més conegut de la ciutat d'Olot. El cruising són només trobades anònimes entre homosexuals en espais públics no remunerats econòmicament i amb finalitats sexuals. Però no només les persones gais practiquen el cruising. Entre els homes que pol·lulen pels camins del parc també n'hi ha d'heterosexuals que busquen una escapada diferent. Al web gironagay.com podem trobar la ressenya de 2 indrets de la Garrotxa on s'hi practica el cruising. Per una banda, l'estació d'autobusos de la ciutat d'Olot, on és poc habitual, i per altra, el Parc Nou. Aquest últim s'ha consolidat amb 70 anys d'història en una zona per a la pràctica del cruising, sexe consentit entre adults. Tot i que a alguns els pugui semblar estranya aquesta pràctica, el cruising només afecta a qui el practica. Les càmeres de la Nova TV van voler veure el funcionament del cruising durant tot un dia. En només una jornada, 8 hores, van poder veure més de 30 homes diferents voltant el parc en busca de sexe. El ritual que segueixen sempre és el mateix. Entren al recinte, dissimulant en tot moment, i fan una ullada als bancs que hi ha a la zona on estan situades les oques del parc. Quan veuen si hi ha algú o no, la majoria d'ells s'endinsen entre els boscos a buscar la seva dosis sexual. Entren, busquen i si troben, desapareixen entre els matolls durant uns 15-20 minuts. Poc després, tornen a sortir i desapareixen. D'altres escullen aquest sector del parc per controlar qui hi ha caminant pels jardins i amb qui els agradaria mantenir una relació esporàdica sexual entre els matolls. Les càmeres de la Nova TV anaven preparades per captar tota mena de persones entrant i sortint dels camins, però la sorpresa va ser quan diverses persones ens van comentar que des de fa relativament poc un grup de joves d'uns 14 a 17 anys exercien la prostitució amb homes de totes les edats. Aquests fets ens van escandalitzar. Recordem, són menors d'edat que ofereixen serveis sexuals a canvi de diners. Podem fumar porros o què sé. Sí, una cosa de sí. Una pudor me cago en Déu que dius, bueno, que alguna cosa fumen que no van normal que vinguin cap aquí. De vegades hi som per aquí, municipals,
Jo ja sabia això, hi havia nanos que sí que van per aquí dins i... Si esclar, molts no treballen, no estudien, no fan res, volen fumar. Era moment de tornar a visitar el Parc Nou i perdre's pels camins més boscosos per saber si era o no veritat el que havien explicat algunes persones. Era dimecres, a les 3 de la tarda, varis joves voltaven pel parc. Entre els joves ens va cridar l'atenció 3 nois, d'uns 14 o 15 anys d'edat aproximadament, que voltaven massa pel camí de l'entrada del parc. Però la Nova TV no ha pogut enregistrar cap acte que asseguri que aquests joves estan exercint la prostitució. Tot i que la pràctica sexuals entre homosexuals al Parc Nou és un acte que va començar a aparèixer als anys 70, la de la prostitució no n'hi ha constància, i menys entre menors d'edat i homes adults. Els joves que suposadament practiquen la prostitució busquen diners fàcil per poder sortir de marxa o comprar tabac o simplement per comprar-se la samarreta d'última moda. Els perills de la prostitució són varis, però s'accentuen si a més són joves menors d'edat, si aquests actes a més es realitzen a un parc municipal i sobretot quan hi ha un gran nombre de persones que coneixen aquesta història i fan com el que sent ploure. Ara és el torn de polítics i cossos de seguretat que esbrinin si realment aquests joves practiquen o no la prostitució.